Bé, si no sé si m'he deixat algú dels que no he apuntat perquè m'arribava més tard, jo crec que tots estaven controlats, han parlat tots, no n'hi ha cap. La Fallera Major vol fer alguna aportació, està ahí, vaya marrón te acabo de meter. Si no és res, ho tenim prou complicat, perquè veràs, no, parleu un poquet i després ja plantarem una falla. Doncs no, ara sembla que n'hi ha que treballar, totes les sensibilitats hem de treure-les, hem de fer-les i el sui sensible serà, esperem que sigui una realitat, no? Esperem que tot això que us hem contat se pugui fer. Tot això que us hem contat està, no ja, però estarà, estem gravant-ho i ho ficarem per parts en la nostra web i serà part, ja ho he dit abans, no només de la falla sinó del llibret. I al final us convidarem una altra vegada a presentar-vos el llibret, que esperem que guanyi 1000 premis i que ens donem els diners per a poder continuar fent coses. Però això, de seguida, passarem els enllaços per a poder veure totes les intervencions que han hagut així en vídeo. I ara el nostre president, el senyor Miquel Canela, si no li importa tancar l'acte, que ho té prou difícil després de tot això que ens han contat. Moltes gràcies. Que vaig a parlar no com a president, sinó en nom de tots els meus amics i companys de falla, perquè avui hem tingut aquí una lliçó increïble. Jo puc dir que he après més aquí en 2 hores que en 5 anys d'universitat. Perquè aquí s'ha ensenyat humanitat, s'ha ensenyat realisme, s'ha ensenyat el tercer món que tenim al costat de casa i que no el veiem. Jo us dono les gràcies per el bé que us heu expressat, per l'esforç que heu fet per venir. A nosaltres ens serviu de molt, perquè volem seguir endavant. És una falla compromesa. Jo soc recent, bastant nou en aquesta falla, i la vaig elegir després de veure unes quantes i em va agradar aquesta falla perquè vaig veure sempre que eren falles humanitàries, que pensaven en el pròxim, que pensaven en la gent que necessitava ajuda. I jo crec que he fet bé d'elegir aquesta falla i que avui crec que hem tingut aquí una enorme lliçó i que aprendrem i que l'aplicarem en les falles que seguiran. Primer, a la falla que plantarem ara, perquè aquesta falla importarem moltes de les idees que heu portat vosaltres. I espero que no solament a la falla, sinó que el cicle faller és un altre any i durant l'any hem de fer coses com aquesta, no solament per crear-nos a nosaltres una idea del que és, sinó per poder-ho comunicar als altres. I m'agradaria a mi que aquest acte es pogués repetir 20 vegades i perquè mostrar-ho amb altres falles que poden fer molt més que nosaltres sols. I també m'agradaria que molta gent d'aquests barris vinguessin i entenguessin. No sé si podrem repetir-ho, espero que sí. Tinc moltes ganes de fer projectes que tinguin a veure amb una aportació social humanitària. Jo us agraeixo molt tot el que heu fet, perquè a nosaltres, els que estem aquí, ens heu sensibilitzat, que era l'objectiu que portem per fer, diguem, de cares a fora també nosaltres. Ens heu fet veure la nostra pròpia crítica, que és un objecte de la nostra falla. Ens heu creat consciència, que és un altre objecte. I per fi ens esteu fent pensar, i espero que això no pari, gràcies Sebas, perquè hem de tirar endavant. Jo dono això per acabat i us agraeixo molt tota la vostra presència i tot el que heu fet per nosaltres. Ara ens toca a nosaltres retornar-ho a vosaltres. Gràcies.